Hola, formiga. Hola, Henry! Com estàs, formiga? Molt bé, gràcies, Henry. M'encanta ser una formiga exploradora perquè cada dia puc sortir a voltar per la muntanya i anar a explorar! Una formiga exploradora? Què és això? Les formigues exploradores com jo sortim de la colònia per anar a buscar menjar. Mira, avui estic buscant sucre per tot arreu per guanyar l'ensenya de gran buscadora de sucre. Pim-pam, pim-pum! Potser a la sucrera en trobaràs. Oh, ben pensat, Henry. Hola, Henry! Som terrossos de sucre! Som superdolços! I donem molta energia! Hola, terrossos de sucre. Mira quants terrossos de sucre, Henry. Me'n puc endur un, sisplau? Esclar que sí, formiga. Agafa'm a mi! Agafa'm a mi! Ah, perfecte. Gràcies, Henry. Amb aquest terrós segur que guanyo l'ensenya de gran buscadora de sucre. Ara només em falta tornar a la colònia. De res, formiga. Que vagi bé. Era per aquí? O potser era per aquí? No ho sé, no recordo que hi hagués cap test pel mig. Ostres, tu, d'on ha sortit aquest nan de jardí? Què et passa, formiga? Ai, mare meva, Henry, que ara no recordo com es torna a la colònia. Em sembla que m'he perdut. Tant de bo hi hagués una altra formiga exploradora per aquí que m'ensenyés el camí. Acabo de tenir una gran idea, formiga. Em podria convertir en formiga exploradora i et podria ajudar a arribar a la colònia perquè guanyis l'ensenya de gran buscadora de sucre. Quina bona idea que has tingut, Henry! Ostres, formiga! El jardí de casa sembla immens des d'aquí baix. I veig que nosaltres som petitíssims. Trobo que ser formiga és una passada. Però em sembla que tenim un viatge molt llarg fins a la colònia. Sí, tant que ho és. Però recorda que les formigues tenim una sèrie d'habilitats superespecials que ens van molt bé. Mira, per exemple, tenim potes superadherents. També tenim superforça, esclar. Ui! I sobretot tenim unes antenes radar superguais. Antenes radar superguais? Per què serveixen? Ens ajuden a detectar olors i rastres especials que deixen altres formigues exploradores i així podem trobar el camí de tornada. Doncs em fa l'efecte que les meves antenes radar superguais em diuen que la colònia és cap allà. Vinga, formiga! Vinga, terrós de sucre! Anem passant, som-hi! Hola, abella! Hola, Henry! Hola, estisoreta! Hola, Henry! Hola, cuc! Hola, Henry! Ho estàs fent molt bé, Henry. Em sembla que la colònia deu ser aquí mateix. Ai, ai! Opa, Henry, no podem passar. Ens hem tornat a perdre. I ara què? Ja veig que no tornarem mai a la colònia. Potser si ens enfilem en algun lloc la podrem veure. Molt bona idea, Henry. Mira-la, Henry! És la colònia! Oh, però des d'aquí es veu que és tan lluny que trigarem un segle a arribar-hi. No pateixis, formiga. Em sembla que tinc una idea. Pròxima parada, la colònia! Formiga, on t'havies ficat? Ens hem fet un tip de patir. Perdoni que vingui tan tard, majestat. El Henry i jo hem viscut una aventura extraordinària i meravellosa explorant el jardí. I portem una cosa, miri, un terrós de sucre gran i preciós. Oh, quina il·lusió! És enorme! N'hi haurà de sobres per tota la colònia. Oh, gràcies, majestat. I gràcies, Henry. No ho hauria aconseguit sense la teva gran ajuda. No es mereixen. Són coses que passen en un dia de feina de la formiga exploradora Henry. Per cert, em dones una miqueta de sucre? Visca! El dia que el Henry va conèixer una formiga, s'ho va passar molt bé amb la gent. El dia que el Henry va conèixer una formiga, va fer molts amics i va estar molt content. Henry! La meva mare em crida formiga. Me n'he d'anar. M'ha agradat molt conèixer-te, de debò. I a mi conèixer-te tu, Henry. I gràcies per ajudar-me a tornar a la colònia i a guanyar l'ensenya de gran buscadora de sucre. No es mereixen. Que vagi bé. Adéu, Henry. Adéu. Ja ve.